Una vegada més en la història Catalunya fa una proposta i sense prendre's ni 5 minuts per meditar-la, la resposta unànime d'Espanya, govern i oposició, sigui no. O votes si Catalunya vol ser un estat o votes si Catalunya vol ser independent. Però clar, les dues preguntes justaposades, jo crec que això és un lío. Ells aniran dient no a tot i nosaltres anirem caminant. Hi haurà un dia que exercirem aquest dret d'una manera o d'una altra i aleshores hauran de prendre decisions. Es pot preguntar tot, fins i tot contra Constitució. És que és una Constitució, la nostra, que no s'hi ha d'estar d'acord amb la Constitució. Hi ha una data i una pregunta formulada, per tant Europa haurà de dir la seva. La consulta té data, Madrid ja ha dit que ni parlar-ne i al carrer el debat és tan viu entre el sí i el no a la independència com a qüestionar si la fórmula triada amb dues preguntes és l'adient per al que ens ocupa. Els polítics que han anat a remolc dels ciutadans han estat capaços de trobar la pregunta que calia cap a on va Catalunya. El xoc de trens, analitzat del dret i del revés, és ja ara el destí segur dels pròxims mesos a la política catalana i espanyola? Són qüestions que plantegem en el següent reportatge. La pregunta, tal com està formulada, podia haver sigut més clara, sí. Podia haver sigut més complicada, també. Jo crec que és perfectament l'expressió genuïna del dret a decidir. I a més és una pregunta que pregunta per la independència, és a dir, que permet la resposta que el moviment popular volia, que era saber quants independentistes hi ha. Al posar-se en termes maximalistes, la resposta serà en termes maximalistes i, per tant, anem pel franquisme. Permet realment a molta gent realitzar un somni, que és votar en aquest futur, esperem, referèndum. Podríem tindre el PSC també a dins si, fruit d'aquesta aposta que hem fet des de Catalunya, al final el govern té que moure fitxa. Jo crec que Europa fins ara ha mantingut un paper diplomàticament allunyat d'aquest conflicte. Es parla molt als passadissos, però no es parla oficialment, i ara jo crec que no tindrem més remei que parlar-ne. I si al final de tot arribem i per cap via ens ho permeten, trobarem una altra via que són les eleccions plebiscitàries. I aleshores què faran? Impedir les eleccions? 9 de novembre de l'any 2014. Primer apartat. Vol que Catalunya esdevingui un estat, escrit estat, òbviament, en majúscules, sí o no? I segon apartat. En cas de resposta afirmativa, aquella gent que diu sí, vull que Catalunya es converteixi en un estat, vol que aquest estat sigui independent, sí o no? Catalunya ha obert amb aquesta declaració una nova etapa política. La qüestió és ara per dur el país cap a on? En l'horitzó hi ha la data del 9 de novembre del 2014, d'aquí a 330 dies. Molts per a una realitat política, la catalana i l'espanyola, convulsa i amb molts interrogants per davant. Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya i la CUP, que sumen 87 dels 135 escons del Parlament, un 64% del total, escenificaven així la unitat sobre el dret a decidir i han pactat dues preguntes. Si a la primera es respon sí, els ciutadans n'han de respondre una segona, aquesta sí, referida a la independència. Jo crec que això és una victòria de la capacitat negociadora i és una pregunta molt inclusiva. És intel·ligent la pregunta, però també s'ha de reconèixer que a l'incloure el tema independència, ens agradi més o ens agradi menys els que estem pel dret a decidir i on estic, es converteix, com ha dit el mateix representant de la CUP de forma lúcida, en una pregunta il·legal i que serà prohibida perquè topa amb l'article 2 de la Constitució. Què pot passar? Que la confusió creixi i que la gent digui que ella vol la pregunta clara, explícita, que és un referèndum, i és el que hauria de ser. Quin és l'ambient al carrer a Catalunya? Tranquil·litat absoluta, la gent diu la seva, la gent no ha parat, el món no s'ha parat aquí en absolut, i en canvi la reacció enfurismada visceral que hi ha hagut a Madrid.
Jo crec que en la consciència de tots els que estan a favor d'aquesta pregunta hi ha el que aquesta pregunta no es podrà formular mai, perquè ja el president va dir que aquesta consulta s'havia de fer legalment i autoritzada o permesa pel govern central, i com que el govern central no la permetrà, doncs aleshores, diguéssim, la formulació de la pregunta ha pogut ser prou ambigua o prou àmplia com perquè tothom, les forces, diguéssim, que estaven a favor de la consulta s'hi sentessin còmodes. No és la pregunta que jo hagués escollit. Jo hagués escollit la pregunta que més vam decidir també en el Consell de la Transició, que era una pregunta més simple, que era: vostè vol que Catalunya sigui estat independent, punt, sense complicacions. Però és cert que aquesta pregunta, tal com està formulada, té dues virtuts. La primera és que és més àmplia de consens, per tant hi ha més gent que s'hi sent implicada. I la segona és que en el moment en què reforça el fet de que un cop diu sí a l'Estat, sí a la primera part, hi ha una segona opció, és molt probable que hi hagi més sís en la primera versió de la pregunta. Al Canadà, quan van anar a votar la independència del Quebec, va ser molt complicada, era impossible, era un tractat. Això no és cap tractat. Aquí ens aclarim, ens entenem, i jo penso que, malgrat que no sigui una pregunta simple de sí o no, que tingui dintre del sí dues variants, aquells que vagin a votar que sí saben perfectament el que han de votar, i aquells que vagin a votar que no també saben perfectament el que han de votar. Però des del punt de vista de la claredat, que suposadament hauria d'estar en qualsevol d'aquestes preguntes de tipus referendari, plebiscitari o de consulta, crec que és excessivament alambicada. És a dir, les respostes haurien de ser a una pregunta binària, i en aquest cas és trinària, com es pot veure clarament. Valorem molt positivament que podrem votar independència. Nosaltres havíem demanat que sortís aquesta paraula, que volíem votar independència, que volíem exercir el dret d'autodeterminació. Jo crec que això ens ho permet, no? La presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana validava així la fórmula de la doble pregunta per a la consulta catalana. Per a alguns, un model enrevessat i innecessari que pot dur a interpretacions errònies, sobretot si d'entre les casuístiques possibles com a resposta guanya la que alguns aproparien al federalisme i d'altres a la tercera via, que a la primera pregunta guanyés el sí a ser un estat, però hi hagués un no majoritari a la independència. Hauria estat més fàcil una sola pregunta, sí, però no teníem prou consens. I en la política i en els processos dels països és tan important el què com amb el qui. La pregunta es cobarde en cuanto a que no es clara. A mí me parece que toda esta gente que ha estado, digamos, hablando y discutiendo y dándonos tanto, si se me permite la expresión, la tabarra con el derecho a decidir, si no son capaces siquiera de decidir una pregunta clarita, inequívoca, no habla muy bien precisamente del trabajo que están haciendo. És una pregunta complexa, és a dir, té un punt de complexitat en el maneig de la pregunta per gent que no hi estigui molt avesada. És a dir, dius, escolta, i si jo voto que no i després voto que sí, com computa això? És vot nul o no és? Entens? És a dir, te l'has de llegir bé. La segona, segons com contestis la primera, ve bastant determinada. Jo crec que la primera és l'important i és una pregunta políticament molt intel·ligent, perquè està oferint una negociació amb Espanya. Caldria estudiar, analitzar i tornar a preguntar, en tot cas, què representa aquest sí. Si és un sí federal, si és un sí a un estat confederal, si és un sí a un estat lliure. Això ens ho han d'explicar en campanya aquells que han pregonat l'opció de la tercera via. Fins ara no sabem què és aquesta tercera via. Entenc que es reflecteix en la formulació d'aquesta pregunta. I com que fins ara no ens han explicat què és la tercera via, a partir d'ara en campanya ens hauran d'explicar què és aquesta tercera via per saber si podem votar en aquest requadret o no. La conclusió és que l'afirmació d'un estat obrís una porta a la nova i distinta manera d'integrar-te en Espanya, amb una federació o amb una confederació. Però clar, la segona, la confusió total. És dir, per mi el referèndum era o votes si Catalunya vol ser un estat o votes si Catalunya vol ser independent. Però clar, les dues preguntes juxtaposades, jo crec que això és un lío. Ni creo que corresponda al presidente del gobierno hacer especulaciones
ni decir qué es lo que vamos a hacer en el supuesto de que algo se vaya o no se vaya a producir. Permítame que me ratifique y me reafirme en lo que he dicho antes. Esa consulta no se va a celebrar y no se puede negociar, y el presidente del Gobierno no va a negociar ni la unidad de España ni la soberanía de los españoles. Esto es un referéndum de autodeterminación, es un planteamiento claro y todo el mundo sabe que estamos en contra de ese referéndum de autodeterminación, que además, repito, creo que conduce a Catalunya a un callejón sin salida. La resposta de Madrid va ser immediata i els missatges del president del govern i el del cap de l'oposició al Congrés dels Diputats sonaven d'una manera rotundament conjunta. Sense fissures en la defensa de la sobirania nacional de tots els espanyols, el govern català topa d'entrada amb un mur que es dibuixa infranquejable d'aquells a qui volen demanar col·laboració per a una consulta legal i consensuada. El xoc de trens més a prop que mai. A mi m'ha pillat en Madrid a punt de començar un dinar al segle XXI del president del Foment i la veritat és que ha sigut la bomba del dinar. La resposta de PP-PSOE estava cantada, és resposta de manual. El que passa és que ja veurem si compleixen la seva paraula de no negociar, un, dos, i si no negocien, com queden davant de l'opinió pública mundial i sobretot occidental. Té una certa gràcia que quan s'està discutint el famós simposi de Catalunya contra Espanya, una vegada més en la història Catalunya fa una proposta i sense prendre's ni 5 minuts per meditar-la, la resposta unànime d'Espanya, govern i oposició, sigui no. Creemos que estamos ante un riesgo cierto de recesión democrática. Creemos que es lo más grave que ha ocurrido en España desde 1981. Desde el punto de vista democrático y constitucional. Queremos trasladar un mensaje a la sociedad española de tranquilidad. España no se va a disolver, que abandonen toda esperanza, no va a ocurrir. Nosaltres anirem fent el nostre procés de manera legal, pacífica i tranquil·la. Ells aniran dient no a tot i nosaltres anirem caminant. Hi haurà un dia que exercirem aquest dret d'una manera o d'una altra i aleshores hauran de prendre decisions. Desde el punto de vista legal, yo entiendo que va a haber un recurso al Tribunal Constitucional, por un lado, y un segundo recurso por la ley de consultas que va a aprobar el Parlamento catalán. Creo que habrá una negativa cuando se solicite la autorización para celebrar la consulta y a partir de ahí jo no sé el que va passar. Jo tinc la impressió que aquí s'està produint un pacte frontal. Jo tinc la impressió que el que està aconseguint Mas, i sobretot un home que jo crec que està cometent errors de llibre descomunals, que és el conseller Homs, jo crec que estan aconseguint que se crea un frentisme. A suspendre l'autonomia a través de la Constitució, agafant la llei, tal com ells la interpreten, seria un acte de violència contra la democràcia. I això té repercussions a nivell europeu. Jo no crec que s'arribi aquí. Com es pot anar contra la legitimitat de milers i milers i més de ciutadans de Catalunya que s'han manifestat clarament en la via catalana? Com es pot anar contra la legitimitat que donen 2/3 parts dels nostres representants al Parlament de Catalunya? Yo reconozco la decepción que hay en Cataluña con el Estatuto y con su autogobierno. Lo que quiero es reformularla. Lo que quiero es encontrar una fórmula que nos permita que Cataluña se sienta en su identidad y en su autogobierno satisfecha. Yo lo que quiero es encontrar una solución al problema de la financiación de Cataluña. Yo lo que quiero es admitir que la comunidad catalana tiene que tener su competencia en la política lingüística, por poner un ejemplo, sin que nadie le limite ese derecho. Yo quiero eso. Yo ya acepto lo que pasó. Lo que quiero es una solución política. Davant del repte polític que suposa abordar la consulta sobre la independència, hi ha el paper de la Constitució, entesa com una realitat inamovible i garant dels drets per a uns. Permetria la possibilitat de fer la consulta per als altres, si el govern espanyol, evidentment, ho permetés. Tot just ara, de fet, el Parlament ha aprovat fer la petició formal al Congrés dels Diputats. El nou escenari polític no només manté obert el debat sobre la Constitució mateixa i la seva reforma, sinó que torna a derivar les mirades al polèmic Tribunal Constitucional.
La Constitució es pot preguntar tot, fins i tot contra Constitució. És que és una Constitució, la nostra, que no s'hi ha d'estar d'acord amb la Constitució. La Constitució té tot de mecanismes perquè ens hi pronunciem fins i tot en contra. El límit de fer actuacions en contra de la Constitució són els drets fonamentals i el principi democràtic. Mentre es formulin opinions per vies democràtiques, no hi ha res que no càpiga en la Constitució. Y lo cierto es que la Constitución, la norma del derecho fundamental está ahí, y la Constitución dice que yo tengo tanto derecho como valenciano a decidir en esta cuestión que cualquier persona de Badajoz, de Cataluña o de donde sea. Partiendo de ahí, yo creo que la Constitución es muy clara, lo demás ya es accesorio. La Constitució diu que Espanya és indivisible, és una unitat indivisible, i per tant parteix d'un axioma. Aquest axioma no permetria per tant preguntar sobre la seva divisibilitat. Aquest és el problema de la pregunta. És a dir, no se li pot preguntar a la gent si vol ser independent quan l'estructura no ho permet. Jo, per exemple, no tinc cap inconvenient en Catalunya sigui un estat. No tinc cap inconvenient. Ara bé, no t'encaix en la Constitució. Per tant, això ja xoca d'una forma frontal amb la Constitució espanyola. El Partido Popular no va a releer su posición en relación con la soberanía nacional y con la unidad de España y la pluralidad de las comunidades autónomas. No lo puede hacer porque sería tanto como romper la Constitución. A nivell institucional ha sigut una sortida absolutament amb tromba i reflexiva i emparant-se amb tant els que volen un canvi de la Constitució com els que no volen un canvi de la Constitució. Això no es toca, el qual és una forma estranya de demanar canvis. El problema de les constitucions i de les normes jurídiques és que s'enfronten a realitats que moltes vegades les superen. I jo crec que aquesta realitat política a Catalunya està superant el marc de la pròpia Constitució. Per tant, hi hauria d'haver-hi alguna mena de principi d'acord de com reformar una Constitució per ser capaç d'incloure, entre altres coses, aquest dret a l'autodeterminació que clarament està reclamant una part del territori. El desafiament català no només desperta l'interès espanyol. Europa, que s'ha pronunciat cada vegada d'una manera més ferma sobre la sortida de la unió d'una hipotètica Catalunya independent, ha passat d'espectador extern a part implicada. Manté la distància, però el proper any té damunt de la taula el referèndum d'independència escocès i el procés independentista català en any d'eleccions al Parlament Europeu. Es crea un conflicte a Ucraïna i la Unió Europea, que no és membre de la Unió Europea, i envia la seva persona més acreditada en diplomàcia internacional a buscar una solució que la mantingui dintre de la influència europea. I tu creus que si fan això per Ucraïna no farien molt més per mantenir dintre la Unió Europea Catalunya, que ja hi és membre? Hi ha una data i una pregunta formulada, per tant Europa haurà de dir la seva, sobretot, i no perdem de vista això, i és molt important, perquè aquest any 14 són eleccions al Parlament Europeu i en el debat polític necessàriament sortirà el tema de Catalunya. Estic convençuda que els organismes oficials de la Unió Europea no intervindran i segurament no es pronunciaran, però en canvi els mitjans de comunicació, els diaris, els estats d'opinió es creen i vivim en un món globalitzat on la informació vola. El nou escenari polític català no només és ara un gran enigma, sinó que la deriva que pugui prendre la relació Catalunya-Espanya i el grau de tensió que viurà els propers mesos el dia a dia polític generen tant optimisme com desconfiança entre els ciutadans a l'hora de pensar en el dia de la consulta. Els uns per una votació que consideren històrica, però molts convençuts que no arribarà mai aquell dia i que només és una fugida endavant a una situació a la qual els polítics han arribat seguint un moviment popular que sempre els ha superat. Tu has d'anar avançant la fitxa. Ara, que en algun moment te la mengin, diguem-ne, és part del joc. Ara tu el que no pots fer és tirar enrere. Jo crec que el problema fonamental és que la versemblança de que es pugui donar aquesta consulta efectivament el dia 9 de novembre és molt petita. Jo tinc la sensació de que totes les vies possibles des del punt de vista jurídic han estat tancades per l'estat espanyol i aquelles que tenen a veure amb la possibilitat política de fer la consulta no existeixen. Yo no descarto un desenlace que anunciaba el propio señor Junqueras hace un par de días en Radio Nacional de España,
que sería un recurso a la Corte Suprema de la Haya, es decir, que sea esa Corte Suprema la que decida. Si els processos democràtics han de trencar la convivència, doncs no sé en quin estat estem. El Parlament, el Congrés de Diputats diran que no, i al cabo de la calle és el Plan Ibarretxe. Què farà Catalunya? Tirarà endavant? Sortirà la gent al carrer? Llavors ja no sé el que pot passar. Nosaltres anirem fent el nostre procés de manera legal, pacífica i tranquil·la. Ells aniran dient no a tot i nosaltres anirem caminant. Hi haurà un dia que exercirem aquest dret d'una manera o d'una altra i aleshores hauran de prendre decisions. El que sí que tinc més dubtes és que es pugui provocar-se una fractura a partir d'un debat polític partidista que tingui ganes, justament, de fer una trencadissa social. Jo apostaria perquè no es farà la data prevista, però potser més endavant, 2015, 2016, 2020, potser es faci. En 11 meses puede pasar de todo y yo creo que es el momento de la gran política.